presentació de la versió castellana del llibre Monges, llibre que vam publicar en la versió catalana l'any 2008, i el llibre al qual li hem volgut donar ara una nova vida. Aquesta obra neix amb una intencionalitat molt simple. La gent sobre les monges no té una imatge, la gent sobre les monges té una caricatura. La gent sobre les monges té una caricatura i una caricatura que, com tota caricatura, no s'ajusta a la realitat. L'objectiu d'aquest llibre és substituir la caricatura per la imatge. És l'objectiu que té aquest llibre. És substituir allò que banalment la gent associa a la paraula monja, col·legi de monges, mongívol, etc. Desfer aquestes associacions mecàniques, banals, injustes i fer aflorar el que és una realitat riquíssima, fer aflorar la gran feina que tota una generació de monges catalanes ha estat fent des del Concili Vaticà II ençà. A mi personalment m'apassionen aquests llibres que tenen dimensió biogràfica, perquè quan parlen les persones, per exemple, diaris, per exemple, d'Etty Hillesum, per exemple, per dir un cas, o diari d'Anna Frank, o altres, és a dir, quan són diaris, experiències personals, o de Catherine Mansfield, per exemple, doncs aquests diaris tenen una càrrega molt personal, i això és el món que més m'apassiona, el món de les persones. I comparteixo el diagnòstic de Carme Riera quan, en el pròleg, diuen parlar de les seves vides que estan llenes de sentido espiritual, defienden el Dios que han consagrado. I aquí hi ha una admiració per totes les persones de les quals he llegit la seva entrevista o la seva petita biografia d'alguna manera. També l'interès del llibre és pel paper de Laia d'Ahumada, perquè crea un clima de confiança, de transparència des de la discreció, que no és fàcil, i la pregunta oportuna per fer brotar el millor de les persones entrevistades. Això és un art. Estar discret, perquè a vegades els que fan les preguntes són els protagonistes. Jo penso que avui en dia hem de tenir una concepció oberta d'allò que volen fer els altres i, en aquest cas, les altres, i penso que mai podem jutjar de manera negativa un camí personal cap a la riquesa espiritual, com estan fent aquestes dones. Per mi el llibre és realment interessant perquè ens apropa a aquestes vides tan distintes, perquè ens ajuda a observar camins d'espiritualitat diferent i ho diu qui es considera agnòstica i qui té una enorme enveja d'aquelles persones que realment troben en la fe un camí i troben en Déu un referent. La religió vol dir estar lligats a alguna cosa. Els que no tenim aquesta sort, doncs ens sentim molt més deslligats i molt més orfes i molt més fràgils. I per això jo quan em van demanar que escrigués aquest pròleg ho vaig fer amb tot l'interès del món després d'haver-me llegit el text, no sols per ajudar a que el meu petit gra d'arena pogués ser positiu per la Laia Ahumada i per aquestes dones, sinó també per ajudar-me a mi mateixa per un motiu absolutament egoista. I en aquest sentit recomano la lectura, naturalment no sols a la gent cristiana, sinó a la gent que no ho és, a la gent que és agnòstica o fins i tot a la gent que és atea i respectuosa de les llibertats alienes. El llibre que avui presentem no és un assaig sobre les monges, sinó un llibre amb 20 autobiografies escrites al dictat. És un espai obert perquè elles mateixes s'expressin i ens expliquin amb total llibertat quina és la seva experiència vital. Una experiència que està assentada en el desig de viure l'absolut d'una forma total. I això que ens explica justifica la intenció d'aquest llibre i de l'autora, que és mostrar la plenitud que viuen unes dones que al llarg de la història han suscitat sentiments tan contraposats. Han estat venerades i menyspreades, respectades i ofeses, beatificades i objectes de mofa. Per això no és d'estranyar que la paraula monja sovint ens serveixi per designar persones pusil·lànimes i de poc interès. La història de les monges és una part de la història de les dones,
malgrat que sovint se'ns ha fet creure que, com els àngels, no tenien sexe. I si la dona segueix sent la germana petita de la humanitat, encara ho és més en el si de les religions, on són una majoria silenciosa i silenciada. Perquè el meu objectiu no era que les monges em responguessin preguntes tòpiques sobre l'Església, la dona, la castedat i l'obediència, sinó que m'expliquessin la vida des d'aquesta perspectiva de Déu, des d'aquesta perspectiva de la presència de Déu en les seves vides, que em parlessin del seu desig d'absolut, potser per intentar entendre també aquest afany secular en totes les religions de considerar una única via per viure'l, manifestada en forma de renúncia, d'ascesis, com si l'abandó del món fos l'únic camí cap a la totalitat. En un món realment actual, com és el que tenim en aquests moments, de crisi total, de crisi, el que surten als diaris cada dia de números determinats, de crisi econòmica, i que en aquests moments és el que ens preocupa tot, resulta que aquí estem presentant un llibre, que això de la crisi econòmica no importa massa, perquè realment, quan parlem de diners, estem en un món molt material. Molt possiblement la crisi econòmica és deguda a una crisi de valors i de no donar només valor a unes coses concretes, oblidant-se de totes les altres, i que aquestes senyores ja havien renunciat a allò. Per tant, no els estranya la crisi, perquè per elles aquells valors no tenien cap importància. Per tant, segurament estan visquent igual que fa 4 o 5 anys, perquè ja van renunciar a aquell fet. Però en canvi van trobar un altre model de vida, uns altres valors, i s'han dedicat precisament a viure amb la societat i amb la gent, amb la resta de la humanitat, totalment oberts i donades amb ells, amb plenitud i amb amor, i seguint una sèrie de principis diferents, amb una interpretació radical de l'Evangeli. És a dir, seguint uns principis clars que els han fet seus, els han assumit i ara amb total generositat fan dedicació de la seva vida als altres, sense demanar res, sense voler ser model de res i segurament sense voler canviar res. No volen canviar el món, no volen canviar ningú, segurament senzillament volen acompanyar el món, acompanyar les persones, ser-hi al costat.